no novel·lota. I havia triat enguany un fragment paisatgístic, la línia de Vicent Brotons, d'estimar el paisatge, de redescobrir-lo una miqueta, quan ja sabeu que totes les planes d'Enric Valor estan farcides d'adjectius esquerfers. Els panoràmics contrasts que hi sorgien em colpien gratament una i una altra vegada. Sobretot, aquella brusca transformació del terreny obert de la Ribera i de la Safor, dels camps delitosos del Verger, Dénia i Ondara, en les lluminoses arideses de la Marina. Les blaves aparicions de la mar en les badies arrecerades de muntanyes m'associaven el grat i melangiós record del pare, evocaven estampes de la meua minyonia, em duien a la ment llums velades, cares cobertes per la polsina dels anys, emocions rovellades pel temps. Fac, tan clàssic, cantat modernament per una o més o menys interessada literatura, em causava, cada volta que el tornava a veure, una impressió peculiar. De les enlairades terres de Benissa, el mirava un poc amb ulls del poeta i reflexions del geòleg amateur. El trobava estranyament bonic, capritxo d'una naturalesa hermètica per a la qual poc poden importar les mítiques llegendes ni les denominacions que li han donat els homes ni les impalpables i moridores històries de la nostra mar llatina.